Roger Pallerols, 4-2, victòria. Heu demostrat de nou un any més que sou el millor equip de Catalunya de sala. Sí, aquesta temporada sí, perquè som els que hem guanyat. Evidentment l'Egara ens ha donat molta guerra, vull dir, és un equip que és absolutament competitiu, amb jugadors molt bons, amb un bon entrenador, ens han posat molta feina. Fins al final, amb temps acabat, o quasi en temps acabat, han tingut opcions d'estar dins del partit i, evidentment, això doncs, dona més orgull a la victòria que hem fet nosaltres, que és per estar molt contents. Preparar us ha servit una bona preparació aquest campionat a cara de la Campionat d'Espanya i l'europeu, sobretot a Lila, no? Sí, el Campionat d'Espanya és el primer objectiu, que a més és el camp del Club de Campo, que evidentment doncs, és un rival que nosaltres, doncs, igual que amb ells, doncs, ens despertem un interès mutu de bastanta rivalitat, sabent que hi ha la Complutense, que hi ha una sèrie d'equips que a sala poden donar guerra, però a nosaltres és una modalitat que ens encanta, que creiem que ens aporta moltes coses també per herba i, evidentment, anem amb la màxima ambició als dos tornejos. T'ha semblat, ja per últim, que tants equips hagin renunciat aquest any més que mai i que només equips catalans vosaltres hi ha algun que pugui anar a la fase prèvia? Evidentment, per dues coses és un tema que és complicat d'opinar. Un, perquè en els clubs dels altres no ha de venir ningú d'altres clubs a donar ni a opinar, i a més és per un tema econòmic. O sigui que, evidentment, que m'agradaria que Polo, Egara, Terrassa, tots aquests equips anessin amb tot i a totes les competicions, però entenc perfectament que la situació és complicada. El que passa que, evidentment, és per tots. Nosaltres, en aquest cas, doncs, ens paguem la Copa d'Europa, però vaja, entenc que els altres equips doncs, decideixin que no i, bueno, allà si entre tots aconseguim muntar-ho d'una manera que no passin aquestes situacions. Vale? Merci.